Inca viurà avui vespre una nit ACB per retre honors a un dels grans jugadors que ha donat la capital del Reguer. Joan Sastre, a l'escorta del València Bàsquet, on juga el també mallorquí Sergi Garcia, s'enfrontarà a l'Estudiantes al Palau d'Esports en una nit que promet ser molt especial per a Sastre, que trepitjarà novament el parquet on va començar la seva carrera. El conjunt taronja ha aterrat avui a una illa on els agradaria tornar en competició oficial. Al final, Valencia y Palma están separados media hora escaso, con lo cual para nosotros esto es un placer venir y me repito, ¿no? Yo creo que el siguiente paso que tiene que haber en Inca o en Palma o donde sea es que pueda haber un equipo de Liga ACB. El rival dels valencians serà, com dèiem, un històric de l'ACB, l'Estudiantes, que s'ha entrenat a l'escenari del maig després d'arribar a Mallorca. Serà el quart amistós de pretemporada per al conjunt de Josep Maria Berrocal a 3 setmanes de començar la Lliga. I també hi ha un retrobament dins l'equip madrileny. El director esportiu Willy Villar va ocupar aquest mateix càrrec i també va ser jugador del desaparegut Drac Inca fa més d'una dècada. Un amigo que en plan se pone a hacer. Forma parte muy importante ya de mi vida, ¿no? Y aparte de mi familia es de aquí, con lo cual volver a Inca más una ilusión terrible y estoy muy contento. Un jugador internacional que ha nacido en Inca como Joan, pues que juegue este partido y que bueno, los niños lo vean directamente, pues se ven reflejados en él. Creo que son muchas cosas positivas y que merece la pena, ¿no? Apostar por este tipo de partidos.